Avui l'Evangeli ens situa encara en el diumenge de la resurrecció, quan els dos deixebles d'Emaús regressen a Jerusalem i allí, mentre uns altres expliquen que el Senyor se'ls ha aparegut, se'ls presenta el mateix ressuscitat. Ara bé, la seva presència els desconcerta. Per una banda s'espanten fins al punt de creure que veien un esperit, i per altra el seu cos travessat pels claus i la llança és un testimoni eloqüent que es tracta del mateix Jesús, el crucificat. Mireu-me les mans i els peus, sóc jo mateix, palpeu-me i mireu, els esperits no tenen carn ni ossos com veieu que jo tinc. Ens podem preguntar avui cada un de nosaltres, crec en el Crist vivent? Que sigui el nostre estendard la claror de la vostra mirada, Senyor, hem dit al Salm. Efectivament, als deixebles Jesús els obria el cor perquè comprenguessin les Escriptures. Cal amb urgència que els deixebles tinguin una comprensió precisa i profunda de les Escriptures, puisque, com diu Sant Jeroni, ignorar les Escriptures és ignorar el Crist. Ara bé, la comprensió de la paraula de Déu no és pas un fet que hom pugui gestionar de manera privada o amb el seu grup d'amics i coneguts. El Senyor va revelar el sentit de les Escriptures a l'Església en aquella comunitat pasqual presidida per Pere i els altres apòstols, els quals van rebre l'encàrrec del Mestre de predicar en nom d'ell a tots els pobles. Per tant, per ser testimonis del Crist autèntic, és urgent que els deixebles aprenguin en primer lloc a reconèixer el seu cos marcat per la passió. Precisament, un autor antic ens recomana això. Tot aquell que sap que la Pasqua ha estat sacrificada per a ell, ha d'entendre que la seva vida comença quan el Crist mor per salvar-nos. A més, l'apòstol ha de comprendre intel·ligentment les Escriptures llegides a la llum de l'esperit de la veritat vessat damunt l'Església. Demanem avui al Senyor el do de l'Esperit Sant que ens obri el sentit de les Escriptures i transformi així la nostra vida.